bon dia. Són les 7 del matí i ja estem a Manhattan. He dormit unes 4 hores i tinc molta son. Ferry schedules are posted aboard this vessel and at the National Park. Pues acabem de plegar a la illa on està situada davant de mi l'estàtua de la llibertat. La idea de vindre tan matí era per agafar el ferri de l'Swip, el primer ferri que és, tindre la illa buida, o més o menys buida. Pues he passat com 2 controls de seguretat per arribar hasta així, però així estic. Lo xulo és que no n'hi ha absolutament ningú, excepte la estatua. Estatua de la llibertat, ahí está. Mírala, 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 mírala aquí en zoom, mírala aquí en zoom, mírala aquí en zoom. Mira aquí en zoom, mira aquí en zoom, mira aquí en zoom, ja no s'ho res. Pues res, mira, vaig aprofitar que no porte la motxilla i caminar més lleugeret. Ai, que gust, sense la motxilla, quina llibertat. Perquè al estar en l'estàtua així, pues... En quin moment he decidit jo que anava a pujar hasta el pedestal de l'estàtua per les escales? I estem ara en el Museu Nacional de la Immigració que està en Ellis Island i és això d'ací davant.